Avui hem vingut a conèixer un projecte d'economia social i solidària, un projecte d'allò més interessant a Reus, amb aquesta aposta de formació i treball pel repartiment de productes de proximitat de manera sostenible, de manera també solidària. Una recomanació. Ara mateix 27 comerços adherits, esperem que siguin molts més. Experiències com aquesta demostren que a Esquerra tenim capacitat i voluntat de liderar projectes transformadors, projectes que milloren la ciutat de Reus. Cal apostar per una economia social i cooperativa a favor d'un comerç sostenible i un teixit productiu arrelat al país. Nosaltres creiem en l'emprenedoria i tenim una manera de fer les coses diferents. Hem ajudat a impulsar aquest projecte de paqueteria verda, així com la venda online en els mercats de la nostra ciutat. Necessitem una república amb una economia productiva i amb un teixit comercial fort. Això també és una manera d'estar al costat de la gent.